Però per començar, demanem la figura molt important d'una banda o d'una orquestra improvisada. Al nostre director, en José Teruel i Domínguez. Un aplaudiment. Bueno, ara sí ja amb l'orquestra completa, que no sé si hauran vist que n'hi hagi una catarba de músics, no és per no tapar-los. Amb el director esperant que agarri la batuta, quasi res. Bueno, ara sí que estem preparats per inaugurar esta nit de ball, esperant els balladors que acaben de sopar perquè vinguin cap així pronte també. I a les del ball de diumenge que vos tinc vigilades. L'associació cultural que també està per allí sopant. I els xiquets estos que també saben ballar. I bueno, i no sé, anem a començar un poquet a presentar el repertori que anem a fer. Bueno, anem a dir un poquet com se va estructurar el